T'imagines poder descobrir quins són els talents d'un nen? Tots naixem amb uns talents, unes qualitats que ens fan únics i especials. Malgrat això, moltes persones al llarg de la vida no arriben a descobrir mai quins són els seus talents, malaguanyant bona part del seu potencial. A quants adults ens hauria agradat poder descobrir quins eren els nostres talents? Per què no donem als nens l'oportunitat de descobrir quins són els seus talents? Per què no els donem l'oportunitat de poder-los desenvolupar? Des de la Fundació per a la Creativació hem creat la col·lecció de contes Descobreix els teus talents. Els contes es basen en la famosa teoria de les intel·ligències múltiples del prestigiós psicòleg nord-americà Howard Gardner. Les intel·ligències múltiples o talents són 9. La visual espacial, la naturalista, la lògico-matemàtica, la lingüística, la musical, la cinètico-corporal, l'existencial, la intrapersonal i la interpersonal. Tots tenim alguns d'aquests talents. A través dels contes, els nens descobriran quines són les seves intel·ligències múltiples, al costat d'en Tibo Creativo, que les posarà a prova mitjançant diferents activitats. Un talent és un tresor. Descobrir quins són els teus talents ho canvia tot. Els talents fan la nostra felicitat. Fem-la possible. Ajuda'ns a promoure la creativitat i col·labora amb la teva aportació per assolir que els nens i nenes descobreixin quin és el seu tresor.